Bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Soc Mari Carmen Blanco, creadora del Silenci d'un Pati, i estem així per el projecte que hem creat. Tenim un, en aquest cas hi ha dos documentals que se centren en la història de la Casa Provincial de Beneficència de Castelló. El primer documental, crec que molts dels que esteu així ja el vam projectar fa dues setmanes, el dia 12, i ara anem a veure el segon documental. Aquest documental està centrat en les dones de la beneficència. En aquest cas, sobretot en aquelles dones que a la vegada eren les mares de molts dels xiquets i xiquetes que van estar dins de la beneficència, i tractarem aquest tema. També, bueno, anava a recordar-lo al final, però vull recordar-lo ara. Tenim l'exposició baix a la sala d'exposicions del Menador, al sòtano 1, que estarà disponible fins al dia 23 de juliol. Ho dic per si voleu baixar. També m'agradaria tornar a donar les gràcies i sobretot demanar, bueno, desitjar que, com estic veient, la majoria de les vegades que fem el col·loqui o les reunions estan sent un punt de trobada per a molts de vosaltres, des que vau estar allà a la beneficència, així que moltes gràcies per vindre i espero que disfruteu. Ara sí, vull presentar-vos a les persones que m'acompanyen. En aquest cas tenim... Tornem a comptar amb Fernando Peña. Fernando Peña és historiador i ell ha col·laborat en el Silenci d'un Pati. Ara, en aquest segon documental, també ens parlarà d'una persona que va estar a la beneficència, que va ser directora de la beneficència. I, per una altra banda, tenim a Mari Carmen Peral. Ella va ser una de les xiquetes de la beneficència. I també vaig tindre el plaer de conèixer a sa mare Paquita fa uns anys, que bueno, va ser... Va ser un testimoni que a mi em va ajudar molt per a conèixer tota aquesta història. Així que comencem en la projecció i ara després, quan acabi la projecció, farem una tertúlia, un col·loqui, qui vulgui parlar, qui vulgui col·laborar, passarem el micròfon. Moltes gràcies. Para que el germen de vida encerrado en una semilla alcance óptimo desarrollo, necesita una tierra fértil. Si la semilla es humana, precisa además un gran caudal de comprensión y amor que solo la familia puede dar o, en su defecto, determinadas instituciones. Escuchemos al actual ministro de Justicia, don Antonio María Oriol y Urquijo, cuando aún era delegado nacional de Auxilio Social. Esta es la obra entrañable del régimen, instrumento de acción directa de la asistencia pública, que se propone hacer realidad ese espíritu de solidaridad cristiana que permita ofrecer a todos una formación espiritual y humana que los haga miembros útiles de la sociedad. El problema de la beneficència és precisament el nom, beneficència. És a dir, històricament s'ha considerat que els xiquets i les xiquetes que eren orfes o que els pares no podien mantenir-los anaven a un espai en el qual, per beneficència, se les donava menjar, dormir, etc. Vaig entrar a la beneficència quan tenia 3 anyets i mig. Veníem d'un poble de Tarragona, de Flix. Mon pare estava mal dels pulmons i vam vindre a viure a Castelló perquè ell tenia que ingressar al sanatori. Com no teníem res, veníem d'un poble menut,
cree que va a ser mitjançant les monges del poble, pues vam entrar a la beneficència. La meva germana, que és 3 anys més gran que jo, i jo. Me quedé viuda, me quedé con una niña de 6 años, otra de 3, y la pequeña pues estaba embarazada de ella cuando se murió mi marido. Y estaba en el pueblo y allí había muy poca vida. Falleció mi padre y mi madre estaba sola, nos tenía a mis hermanas y a mí, que eran más pequeñas, yo soy la mayor, y entonces no tenía medios de vida y se enteró de que allí a lo mejor nos podían coger a todas, y entonces ella lo único que puso como condición es que para trabajar teníamos que entrar nosotros y si entrábamos nosotros tenía ella que entrar a trabajar. Y entonces la cogieron, nos cogieron a todas y ya entramos allí. Només en la República va haver un intent de substituir el concepte de beneficència per justícia social. Per tant, per compte de pensar que havia que pobres meus hem de donar-los, no, no, són persones que tenen drets i per tant, independentment de que no tinguin família, l'Estat es fa responsable i va donar-les la mateixa educació i les mateixes oportunitats. És una qüestió de justícia. Però això s'acaba una vegada que guanya Franco i tornem altra vegada a la beneficència. Teresa Jiménez Celma va ser una persona vinculada al Partit Socialista, pertanyia a uns sindicats d'espardenyers satèl·lits del Partit Socialista a Castelló i sabem que va ser nomenada durant el temps de la República directora de la Beneficència de Castelló. Aquesta condició li va fer ser mereixedora d'una denúncia i de passar per un Consell de Guerra una vegada els franquistes van arribar a Castelló. Aquestes acusacions van ser considerades un delicte de rebel·lió militar i li van comportar una condemna de 6 anys i un dia de presó major que va complir a la presó provincial de Castelló. Posteriorment, mentre estava a la presó provincial de Castelló, es va incoar contra ella un expedient de responsabilitats polítiques que va ser un dels primers expedients que es van fer a la província de Castelló. Aquests fets van considerar-se delictes de rebel·lió militar i li van comportar, a més de la presó, una sanció econòmica que es va establir en desembre de 1939 de 2.500 pessetes. Tot això ens parla del càstig gran, profund, enorme, que suposava per a aquestes persones la repressió franquista. Per un costat estaven empresonades i per un altre costat una sanció econòmica els impedia tindre una disposició dels seus béns. Això implica que del període 1939 a 1944 aquesta persona va estar completament anul·lada i que va suposar per a ella que sigui dificilíssim refer la seva vida en el món de la posguerra. Los hombres jóvenes tienen el deber de servir a la patria después de haber jurado fidelidad a la bandera. Pero hoy la mujer también tiene obligaciones patrióticas que realiza a través del servicio social, mediante el cual se incorpora al servicio directo de España. En plena cruzada de liberación, cuando las mujeres españolas ayudaban a la conquista y consolidación del nuevo Estado, un decreto de 7 de octubre de 1937 creaba el Servicio Social de la Mujer. En el franquisme, la funció fonamental que se volia per a les dones era la de ser esposes i mares, i per tant la seva educació estava encaminada en els continguts, en tot, a formar-les per al dia de demà ser bones ames de casa, mentre que la dels xiquets estaria encaminada a que treballaran en l'àmbit públic. Per tant, els continguts que n'hi havia a les escoles eren diferents. Les xiquetes, per exemple, tenien labores, el que seria costura, i
Les hores de costura, evidentment, era un horari que retallaven del que els xiquets dedicaven a altre tipus de matèries. La educació era molt diferenciada, diríem, el que és la part de xics i de xiques, el que seria a nivell d'escola no. El que passa que mentre va ser beneficència anàvem les xiques per un costat i els xics a un altre. Crec que va ser en quart que ja van mesclar els grups, però perquè també entrava gent de fora, ja era diputació. Però el que era beneficència, per exemple, l'educació, que no és només curricular, o sigui, el que no era escola, les xiques, per exemple, ens encarregàvem de tot. Bueno, les xiques no, xiquetes, perquè érem xiquetes. Jo, per exemple, en 7-8 anys, quan ens alçàvem, teníem la neteja de les habitacions, una habitació que era molt gran, tot el dormitori de les xiques, les escales, o anaves a missa. Llavors, moltes de vegades érem molt xicotetes, però ens quedàvem netejant i no anàvem a missa. Vull dir, teníem les dues coses. Però, pues, això, molt masclista. Aquí las vemos realizando las faenas más duras alegremente, como quería Santa Teresa, la excelsa patrona de la sección femenina. Pero la tarea de la mujer no terminaba con la guerra. Había que dedicarse a la misión de reconstruir, formando a las nuevas generaciones en un espíritu de entrega y servicio. Limpiando las habitaciones, los cuartos de aseo de los mayores y en el ropero. Por la mañana, primera hora, pues cuando me levantaba iba al ropero. Y luego a la hora del desayuno, pues ya me bajaba y le ayudaba a la de la cocina, a la del comedor a preparar el desayuno y luego pues me volvía otra vez al ropero y así íbamos tirando. Vaig a dependre en ellos, era pues en el menjador, com tenia que servir, per quin costat tenia que anar, a utilitzar molt bé els coberts. Crec, no sé si els xics ho feien, però les xiques sí. Hacíamos nuestras habitaciones porque éramos las mayores, luego pasábamos a las habitaciones de las pequeñas, les hacíamos las camas, las llevábamos para lavar, peinar, para que las pequeñas ya bajaran abajo arregladitas. Cuando ellas bajaban, pues nosotros hacíamos las habitaciones para que se quedase todo arreglado, luego nos íbamos a misa y luego a desayunar. Cuando salíamos de desayunar, las mayores teníamos nuestras obligaciones. Desayuno, comida, cena, preparar mesas, quitar mesas, repartir el comedor. Saps que allà està l'església, Sant Vicente Ferrer, i sempre diem, per exemple, estava molt neta, aquesta església, i molt, tot molt bé. Aquesta església la netejaven les xiquetes. Vull dir, no la netejaven les monges ni ningú, les xiquetes. Vull dir, els dissabtes anàvem, i no eren mocho, perquè no existia el mocho. Ja podia fer fred, tenies una aigua gelada i eren balletes, escurris les balletes, posar-les en un palo i deixar-la ben neta. Vull dir, deixar la feina que fem les xiquetes. Jo en aquell moment no considerava que estava, entre cometes, estaven aprofitant de mi. Poden dir que m'estaven preparant per al futur, però per a mi no és. Per a mi era un aprofitar-se, quedar bé, però ho fem totes les xiquetes. Perquè no érem xiques, érem xiquetes. Jo te parlo que jo ahir no tenia 9 anys i jo l'església l'he limpiat. Per tant, diríem que aquest concepte de beneficència, que haurien d'estar agraïts i que bons que som, al mateix temps tenia també un component d'adoctrinament enorme, perquè volgueren o no volgueren, tenien que assistir a tota una sèrie d'actes de caràcter catòlic i de caràcter patriòtic. I després a mi sempre m'ha donat molta impressió i m'ha dolgut molt la disciplina bestial que n'hi havia. És a dir, aquest ordre militar, per dir-lo d'alguna manera, en el qual l'obediència era absolutament sumissa, és a dir, en cap moment tu podies qüestionar les normes i ese viure a toc de campana, que dic jo, esa i desaparèixer en el col·lectiu, és a dir, no n'hi havia individualitats, tot el món tenia que fer les mateixes coses a les mateixes hores. En general el trato era bueno, solamente que a veces habían algunas cosas que no nos parecían bien tampoco, que era, por ejemplo, porque creo que psicológicamente para esas niñas sería un trauma en aquel tiempo y no nos parecía bien, pero tampoco podías decir nada, ¿no? Que, por ejemplo, las más pequeñas, si una niña se meaba en la cama, pues que le pusieran el colchón en la cabeza
y nos hicieran decirle Meona, Meona, pues eso a nosotros nos costaba trabajo porque veíamos que esa persona estaba sufriendo. Era en el menjador este gest, agafar-te així, i en la mà al revés, picar els morros. O si uno no se menjava algo o parlava molt, teníem un sopar, que era la sopa boba. O sigui que tenies pa, una sopa que me poden agradar, però no tenies res de caldo, o sigui, pa en aigua, i si estan calentetes estan bones, però si arribaves tard perquè venies o de missa, o de netejar, o d'enfore, això estava gelat i això no val res. Tu tenies que menjar perquè estaves obligat a tot, t'agradaré o no. Es que son muchos años los que han pasado. Cuando yo entré allí, fue como ¡puff! ¿Sabes? Un impacto de ver a los niños prácticamente sin pelo, vestidos de blanco. Todos iban a una, el comedor era enorme para las niñas y para los niños igual, aunque vivían en alas separadas, y los dormitorios igual. Eran todos corridos, todo el mundo allí. Además, había niñas. Todos eran de tribunal de menores. El tribunal de menores eran los que mandaban a los niños porque eran familias desestructuradas o de prostitución. Incluso cuando las niñas salían, alguna familia las prostituía. Entonces esas niñas, por supuesto, ya dejaban de salir con sus padres, a buscar a sus padres, a estar con sus padres. Salían con nosotras. Los llevábamos de excursión, a fiestas, etcétera, etcétera. Cuando eran las fiestas de Castellón, a nosotros nos llevaban a la feria, que la feria la ponían entonces en el Paseo de Ribalta, y a nosotros nos llevaban a la feria. Los feriantes invitaban a la beneficencia, a las niñas de la beneficencia, a subir. Íbamos con la monja y nos invitaban a subir en la feria a un viaje, dos viajes, en algún sitio, para que esos niños fueran igual que los demás niños. La reina de las fiestas en aquel tiempo llevaba, como reina de las fiestas que era, un día iba y les llevaba un helado a los niños, que para ellos era, bueno, para ellos, para nosotros, porque en aquel tiempo yo también estaba, para nosotros era una fiesta que alguien nos llevara un helado. Que ya va a ser un poco como innovadora para nosotros. O sigui, jo sí que tinc el record en el menjador i en tots els llocs del el càstig, no? I quan ella va arribar, ella era més una llibreteta, i en el que fer al revés, anotar lo bo per a després tindre premis. Ens intentava beneficiar. Ja no teníem missa sopa totes les nits, ja teníem un caldo, ja teníem coses diferents. Van entrar educadors en els xics, en les xiques no. Se va obrir a que entraren alumnes de fora, ya teníamos una relación, diguem, en el món exterior. Después se hablaba, hablar, respetar, esos eran los valores. Escuchar al otro, ver qué le pasa, por qué hace esto, algo hay detrás. Eso, yo creo que el respeto, el cariño, el hablar, el ver qué le pasa a ese niño, por qué hace eso. Me chocó tanto lo estricto de aquello, pero aquellas personas no lo debían saber hacer mejor. A lo mejor no tenían incluso estudios. Yo iba con una carga de estudios importante, de una vida muy plena, y por eso fui capaz de transformarlo así. Ya no estaban encerradas. Y se tenían amigas de la gente que entraba, de los niños que entraban a estudiar allí en el colegio, entonces se hacían amigos. O sea, empezaban a tener una vida, entre comillas, normal. Entre comillas digo porque sus padres, algunos, sí se recuperaron, pero lo normal no es eso. Gracias a Dios, allí había muchas personas que han estado recogidas porque yo misma sí. Si yo no hubiera tenido esa, donde hubiera estado yo por ahí,
yo, no podía estar con mi hija porque no tenía yo medios para... Pero yo me recogieron allí y yo estaba allí con mi hija y mi hija la he tenido que las podía ver todos los días. Y mi hija, pues, verme a mí, no estar por ahí cada una por un sitio. Así es que yo puedo decir que es la cosa mejor que podían hacer de que estuviera la beneficencia para ayuda del que lo necesitara. En el momento que yo lo he necesitado, ha estado ahí y me ha dado una educación y para desenvolverme el día de mañana, que hemos estado, no nos vamos a olvidar de que ese edificio era la beneficencia, aunque la mitad de ella ha desaparecido porque han hecho otras cosas, pero nosotros sabemos que estaba allí y no nos vamos a olvidar. Pero aquí no tenía res, al menos tenían algo. Pero a mí va a ser vos, sí, porque yo no tinc un trauma, no... Pense que no tinc. Sí que el record, per exemple, que jo pugui tindre més antic, intente a vegades pensar en la meva vida, i jo no tinc un record anterior a la beneficència. Ese és el més antic, és la meva arribada. Tinc com un record de... Perquè a vegades pense que igual estic somiant-lo, però crec que no, que igual és inventat. Tinc el record en ma mare i la meva germana en unes monges, en una habitació. Deu ser quan vam arribar allí, mos van atendre, no sé. I l'altre record que tinc, que és l'únic que tinc de lo més darrere, és escapant-me, doncs devia tindre 4 anys, d'on dormia, anar a buscar a ma mare, que estava netejant a les 6 del matí, tiene que dir 6 hores, netejava les classes del xic, dels xics a l'altra part, obrir una porta, o sigui, tinc el record d'agafar una clau, obrir, creuar un pati de matinada i anar a buscar a ma mare. És el més antic que puc. Però com podia anar a buscar-la, per a mi és bo, perquè jo tenia a ma mare. Parlar de la beneficència en part és reconèixer que n'hi ha tota una sèrie de problemes de transgressió social que no donem una bona solució. I després jo crec que també n'hi ha una mena de culpabilitat de com es treballava en aquests centres. I per tant, millor és oblidar-lo, no comentar-lo, i pues això no ha passat, que és el que, encara que ja vos dic, són milers de xiques i xiquetes els que han passat per ahí. Clar, les experiències també, quan parles des del punt de vista individual, cada un les viu d'una manera. És a dir, jo també entenc que qui te diga, home, jo és que si no haguera sigut per la beneficència m'haguera mort. Jo, si no haguera sigut per la beneficència, no tindria ninguna professió. És a dir, també des d'aquest punt de vista s'ha de reivindicar, però jo crec que sempre queda una mica ese regust amarg de ser xiques i xiquetes que no van néixer en les condicions que socialment serien acceptades. Una mica reconèixer els fallos de la societat. Som la veu de la revolta,
Sí. Veis que avui teniu ganes de parlar, eh? Bé, pues ara començarem la tertúlia, farem un col·loqui. En un principi, a mi m'agradaria començarem així, farem una ronda de preguntes així a la taula. Tenint així al costat a Fernando Peña, que va ser comissari de l'exposició Documents per la Memòria farà un parell d'anys, no? Va pillar pandèmia, sí, ahí va ser l'època de la pandèmia. Jo, gràcies a aquesta exposició, vaig descobrir que Teresa Jiménez Selma va ser directora de la Beneficència i m'he quedat amb moltes ganes de saber un poc més algo d'ella, relacionat amb ella, com va viure aquesta dona, com va acabar dins de la Beneficència, què gestió fer allí dins, si pots explicar-nos un poquet. Bé, realment, bueno, gràcies per convidar-me a parlar una altra vegada així. Abans de contestar-te, volia felicitar-te per un altre reportatge, un altre documental superinteressant, emocionant i omplidor d'un buit i d'un silenci des d'una perspectiva diferent, que és una cosa meritòria, no? En aquest cas, aquest silenci de tractar a les dones com a objectes de la història, no? Que és un dels dèficits que té la història i en general i que estem ja canviant, no? Afortunadament. Bueno, realment encara està per investigar el que va fer Teresa Jiménez Selma i el que sabem d'ella és un poquet el que va explicat en el documental, que era una persona que estava relacionada amb un sindicat d'espardenyers de la UGT vinculada al PSOE de Castelló i sembla que quan va començar la Guerra Civil va haver algun problema amb l'anterior direcció de la Beneficència, va ser problemes segons les fonts vinculades a maltractament de xiquets i mala gestió dels recursos de la institució i ràpidament va ser substituïda aquesta direcció per Teresa. Va estar directora de la Beneficència fins que les tropes de Franco, un poquet abans de que les tropes de Franco entraren en Castelló en juny de 1938 i ella va abandonar, junt amb el seu home, va abandonar Castelló però després va tornar. Quan va tornar a Castelló va ser detinguda, va ser passada per un Consell de Guerra que li va acusar de excitació de la rebel·lió i va ser condemnada a 6 anys i un dia de presó major. Els càrrecs o les acusacions que se li van fer van ser ser membre del Partit Socialista, que només això ja era considerat un delicte perquè li convertia en una persona oposada a la dictadura franquista. I també se va citar que, per exemple, quan passava l'aviació franquista ella blasfemava contra l'aviació. També que va representar el Partit Socialista en alguns congressos i que era responsable de fer propaganda marxista. Totes aquestes acusacions no sabem si eren veritat o no, perquè són acusacions fetes en un moment en què el que es vol imposar és el desig de venjança, però el que sí que està clar és que era una persona considerada no addicta al règim. Posteriorment, ella va ser empresonada en la presó provincial de Castelló i després va ser enviada a la presó de Durango, en el País Basc, i posteriorment, aquesta pena de 6 anys i un dia de presó major va ser commutada per una de 4 anys i un dia de presó menor. Ella, mentre estava empresonada en Castelló, també va ser processada per responsabilitats polítiques, que era, diguem-ne, el complement al càstig que suposava l'empresonament. L'exigència de responsabilitats polítiques implicava l'establiment d'una sanció econòmica
iba a ser declarada culpable y se le iba a posar una sanció de 2.500 pessetes en desembre de 1939. En els informes que se van fer per a establir-li esa sanció econòmica, se comentava que la professió del seu home era productor de lejía i que ella era serventa. Per tant, ella va passar a sobreviure a partir d'aquest moment, pues, jo m'imagino que servint o en alguna casa o netejant en alguna casa. I ja està, això és el que sabem d'ella. A partir de 1944 se va acabar la seva pena de presó, la seva sanció econòmica no se va commutar fins a anys després i, per tant, qualsevol millora en el seu patrimoni pues, estava controlat, estava vigilat i suposo pues, que seria pues, una de les grans víctimes de la postguerra. Clar, eren altres èpoques, com hem pogut veure en el documental, hi ha una altra directora de la Beneficència, que segur que alguns de vosaltres la vau conèixer, Carmen García. Sí, no? No estic equivocada, la vau conèixer, no? Sí, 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 sí. Sí, sobretot, claro, ja va estar per a les xiques, clar. Ella va fer un canvi dins de la Beneficència, la vam entrevistar fa, pues, en l'època de pandèmia també, portava la mascareta. Ella viu a Madrid ara i ella ens parlava del canvi que va haver quan ella va entrar allí dins, va canviar la metodologia, va aportar una altra visió i va fer sobretot que cada persona buscara el propi camí, diguem que se trobara més com a persona individual. M'agradaria conèixer la vostra opinió i també tu també la vas tindre el plaer d'estar en ella. M'agradaria conèixer, si vols, Mari Carmen, començar tu, la teua experiència, com va ser? Sí, sobretot bueno, nosaltres li diem la madre Carmen García, després ella va deixar de ser monja. Pensé que, bueno, crec que ho pensem més d'una el perquè, perquè era molt bona. No sé, era la veritat que va ser la diferent. Estaven les xiques i és la que és que ho va canviar tot, és la en la que jo anomene que va portar canvis, va canviar algo perquè va passar de ser beneficència a diputació. Està clar que hi va haver un canvi, però ella com a persona, bueno, pensé jo que les xiques sí que vam notar ahir un gran canvi, va canviar el càstig per pues el premi d'alguna manera, no? El valorar-te, el respecte, no sé, va ser un canvi molt bo, crec que molt bo. Crec que tenim algun micro, me pareix, per ahir n'hi ha algun micro. Si algú vol parlar, el podem passar, no? Sí. Hola, hola. Espera, Manolo, no, espera, perquè té que... Ja va, sí, home. Vale. Bueno, jo, Mari Carmen, me falte... O sigui, esteu parlant de la directora tal, la directora qual. Claro, la diferència d'edat entre les dones i jo és bestial. I sé que està allà al mig, en la fogaceta de la Maixa, sóc jo. Ahir només tenia fam. O sigui, això eren els anys 40 i algo, 45, 46. Ho dic jo perquè quan jo vaig entrar, la que està de directora, o sigui, de director, era Ferran i Salvador. Jo va ser director durant molts anys. Era el president de la Diputació. I la que estava de secretària era una tal senyorita Arminda, una dona ja major. Entonces, mos ha faltat parlar de Ferran i Salvador, i l'època, i el moment, i tot això que han contat aquestes dones, de què feien el llit, i això ja ho feia 11 anys. Clar, sí. Lo que passa que esta segona part és dedicada ja, és a les dones. Perfecte, volíem centrar-nos en les dones. Clar. És una altra història. No té res que veure de les dones en nosaltres, ni l'edat ni el moment.
jo vaig pillar dels 40 al 56 que vaig eixir i ells van pillar del 60 per avant. Allò ja se va convertir, diguem, en un col·lapse intern, van canviar molt les coses. Però bueno, vull dir perquè m'agrada parlar de Ferran i Salvador. Farem una tercera part. N'hi ha tema per fer-ho. La trilogia, no? Acabarem en tres, sí. Algú més? Hi ha que parlar, dieu algo que heu estat per allí i ho heu passat, teniu familiars. Hi ha que contar històries. A veure, en primer moment, un homenatge a les dones. Les dones... Jo estic molt pagat d'elles, jo, en particular, en totes. No dic noms perquè si no se m'oblidarà alguna, però de totes. Molt agraït, Lázara, companyia. Muy agradecido. Siempre que te llevo dentro de ellos, ¿sabes? Sí, le llevo muy dentro. Y de una otra vez, una otra cosa es que, Falcó, son 20 años. O 25. Bueno, tú y yo 20. Y en 20 años va a cambiar la cosa. Que igual está en... Igual está en disciplina y también está en... Pero no tan. Nosotros tenemos un celadors que esos nos chitan en tierra y nos pegan en caños. Caños. I m'ho fent un forat. O sigui, que vull dir jo que en 20 anys va canviar molt. I sobre la Monxa, jo també estic molt content d'ella, perquè ella me va relacionar amb les xiques, per ella. Ella mos va, sí, Mari Carmen, ella ja mos va canviar. En altres temps i molt bé, molt bé. Jo me'n recordo d'ella molt. Quan jo vaig estar allí en ella, ella té molt de records vostres, vull dir que hi ha molta gent que m'ha parlat, jo no me'n recordo de tots els noms, però té una caixa plena de fotografies, sí, sí. I vull dir que ella ha fet una altra vida ara, ella està casada, té família, m'ha presentat a l'home. Sí, sí, total. Però que se'n recorda molt de l'època que va estar a la Beneficència, vull dir que... El treball que ella va fer allí sempre l'ha portat i l'ha recordat a vosaltres, així que... Sí, és la idea que ella portava, per això estaria bé pues, conèixer si teniu aquesta opinió, si penseu que, sobretot les principals avui sou les dones, així que sí que estaria bé conèixer una altra opinió, si voleu. I mentre m'agradaria tornar-li a preguntar a Mari Carmen, t'has quedat en ganes de contar alguna coseta més? Jo crec que sí, no? Sí, és que abans li havia dit a ella que havia estat aquests dies pensant de com era dedicat a les dones, no? Però una diferència que crec que teníem els xics i les xiques allà en la Beneficència, crec que millor els xics, i era gràcies pues, per exemple, a la senyora Lázara, a ma mare, la senyora Manuela, que avui no està, perquè nosaltres, la majoria de les que estem ací, teníem allà les mares i érem unes privilegiades. Mos tenien enveja, no teníem a les mares. Els xics no tenien, però aquestes dones, com la senyora Lázara o ma mare, només elles dos, perquè estaven en els xics, eren un poc les mares d'ells. I ho sé perquè ells m'ho han dit. I en el cas de les xiques, jo no ho he sentit mai, que llevat de les que teníem allà les mares, les altres no m'han dit «Ui, que bé, perquè almenys teníem a aquesta persona com a referent de mare». Jo no ho he sentit mai, però en el cas dels xics sí. Jo crec que en això els xics vau tindre sort perquè teníeu a les nostres mares. Sí, però tenim que tocar el dia... Home, sí, però dins de... Vull dir, però teníeu per lo menos el referent, teníeu unes persones que podien fer el paper de mare en vosaltres. I les xiques no, en les xiques no estava aquest paper. Estaven les monges, però també estaven en els xics i era algo diferent. No teníem unes persones que pogueren fer de mares, llevat de, pues, bueno, d'unes quantes que estem així, que sí que les teníem i que tots els dies, per sort, pues, les podíem veure, no? Això era, crec que era una diferència. En part era una sort ser xic, un avantatge. Crec que sí, sí. Sí. Con el tema este que estábamos diciendo de que limpiábamos las habitaciones, colaborábamos pues en ayudar a poner el comedor, el patio, o sea, lo teníamos que hacer todo entre todas, pero lo que sí que me acuerdo también muy bien es que me citaban en el despacho de la Madre Amparo
y siempre me decía, mira, esta semana has hecho esto, esto, te corresponde tanto. ¿Tú quieres guardarte algo? Y me daban dinero. Me pagaban y me daban 25 pesetas, 25 lo que sea. Yo te lo digo porque a mí me lo hacían. A mí me lo hacían. Y entonces me decían, oye, ¿tú quieres guardarte algo? Y me lo guardaba en un sobrecito. Y eso cada mes me lo guardaban ahí. A mí me lo hacían. A las demás no lo sé. ¿Por qué me lo hacían? Pero así, allí, yo me acuerdo que estaba Remedios Bellés, todas teníamos, Leonor, todas teníamos un sobre. Y lo teníamos en una caja y teníamos un sobre y buscaban. Lo sé porque he estado muchas veces en el despacho y porque cada año me iban subiendo la cuota. He estado 25, te lo di. Y con eso, no, lo digo porque es verdad. Lo digo. Bueno, yo lo digo porque es verdad. Y porque yo con ese dinero llegaba al final de curso y me acuerdo, y además lo tengo guardado, que me compré un fin de semana, una maletita, para irme de viaje. Y la tengo de recuerdo porque fue con el ahorro que yo hice, por ayudar a hacer las limpiezas, que teníamos que hacerla entre todas, pero luego se nos daba. Y me acuerdo de los sobres de muchas, porque estaban allí y entonces lo buscábamos. Y nos citaban al despacho. Eso sí que me acuerdo. Nos daban 25 pesetas, 50 pesetas, 75 pesetas. Pero a lo mejor vosotros no, pero nosotros en nuestra época, por lo menos a mí, eso me acuerdo. Y después, te puedo decir otra cosa. Resulta de que en nuestra época también hubo un momento que la iglesia estaba la de San Vicente Ferrer y me acuerdo que buscaban ya voluntarias y no había casi nadie de voluntarias para ir a limpiarla, porque yo la he limpiado muchísimos años y apenas iba, a mejor a veces Leonor o lo que sea, y estaba la madre Ascensión y íbamos a mejor dos personas o una. Yo me he encontrado muchas veces sola limpiando la iglesia allí. Y luego nos daba la madre esta bienvenida y nos daba también algo, que con eso me iba al cine, fíjate, porque muchas veces coincidía con la proyección que hacían los sábados, si os acordáis, que estaban en el salón de actos de los chicos. Eso ya cuando era diputación, un poquito más mayor, bastante ya más. Pero por eso te estoy diciendo que ha ido evolucionando, que era de más pequeña y va evolucionando a más mayor. O sea... Pues claro que sí, yo me siento muy gratificada y muy contenta. Pero ¿por qué? Somos de la misma, es que somos de la misma, más o menos, un año o dos, pero no, con ella. Bueno, que hay gente que no, pero yo, las que estábamos allí, todas. Mira, además, te puedo decir los números de las personas que estábamos. Leonor Mancheño, Pilar García, luego Carmen Alba, y los números que teníamos, porque íbamos todas, y todas pasábamos por allí. O sea, todas les llamaba. Y la que no hacía nada, la que tenía problemas, lo que sea, pues cobraba menos, nos daban algo de menos. Porque no es que fuera a cobrar, nada, sino que te daban... que era una gratificación, no era un sueldo. Pero eso te lo digo porque sí que es verdad. Lo estamos adivinando ahora. A ver, va. ¿La cuentas luego? ¡Qué discriminación! A ver, a ver. Yo tengo una anécdota sobre el dinero. El micrófono, por favor. Tengo una anécdota sobre el dinero, que en una Navidad yo no me fui a casa porque no nos sacaban y me puse a ayudar a las limpiadoras, a Lázara, a Paquita, a todas. Y ellas me dieron 25 pesetas entre todas. Es el único que tengo. Me lo dieron entre ellas porque les ayudé. Espera, que quiero contarle una cosa. Bueno, yo os quiero contar mi estancia allí en la beneficencia, en el hogar provincial, cuando yo entré, se llamaba así, hogar provincial, y era porque la Diputación Provincial dio a los niños de la provincia que tenían una minusvalía, una ayuda, una beca, para que estuviéramos allí en el colegio, que le llamamos el colegio, y aprendiéramos una formación profesional. Había una monja que era una maravilla de monja, nos enseñó a muchas, a secretariado,
O sea, nos enseñó taquigrafía, nos enseñó mecanografía, nos enseñó contabilidad, teneduría de libros, yo fui una de las que aprendí, Juani fue otra. Disculpan, ¿qué año fue? ¿Qué en años? El año 1963-64. Sí, yo estuve unos 6 años, hasta el 71, pues sí, unos 7 años estaría. En el año 64 sería. Y nos íbamos a Valencia, a la Escuela de Artes y Oficios, a examinarnos. Y os voy a decir más. En aquella época estaba de director del Hogar Provincial, porque yo no quiero llamarle Beneficencia, le quiero llamar Hogar Provincial, porque así lo conocí. Estaba de director don Germán Reguillo. Él era director también del Colegio Menor. Y entonces, allí en el colegio, en el Hogar Provincial, puso educadores y un preceptor. Esos educadores eran estudiantes de aquí de la provincia, que muchos han hecho ingeniería, se han hecho medicinas, han hecho muchas carreras, y allí se quedaban a dormir y estaban de educadores con los niños y con nosotras. Y luego había un preceptor que se llamaba Eugenio Díaz Manteca, que es el bibliotecario de la Diputación, no sé, ahora está jubilado. Y con eso os quiero decir que yo aprendí una profesión que me ha servido pues, en la vida a ganarme la vida. Y estoy súper agradecida en aquella tiempo. Esa fue mi anécdota. Muchas gracias. A ver, los momentos fueron duros, difíciles y complicados, pero tenía cosas buenas. O sea, cuando terminabas el colegio 14, 15 años, a mí me dieron una enciclopedia así y la tuve de los 7 a los 14. La devolví que no se leía nada, llena de borrones de tinta, que escribíamos con tinta de tintero, un desastre. Pero allí estaba todo. Ahora los niños llevan una mochila, menos mal que se ha inventado el carro, porque si no, no crecerían. No hacen falta tanto libro ni tanta historia. Pero bueno, ahí está. Y cuando terminábamos, no te quedabas en el patio haciendo el tonto. Cuando terminábamos, a trabajar. Venía alguien, una papelería, una imprenta, me metí en la imprenta Armengot, otros en la imprenta de Diputación, otros carpinteros, otros herreros. O sea, no nos dejaban abandonados. Y te pagaban. La empresa te pagaba algo. Así como esta señorita tuvo suerte que le pagaban allí. A mí no me daba ni palambre que tenía, pero bueno. Y eso, llegabas a la oficina el sábado por la mañana y lo entregabas a la señorita Arminda, te hacía un recibo y eso se quedaba allí. Después yo tocaba en la banda de música, había una banda de música. No sabía música, pero tocaba. La trompa tocaba, o sea que... Y te pagaban también. Y nos invitaban donde íbamos, a la calle San Blas, calle San Vicente, donde íbamos, te invitaban a Sagana y nos comíamos hasta la bandeja. O sea, que ya no se doblía la bandeja, ¿no? De verdad. No lo creeréis, pero hasta la bandeja era algo. Y ese dinero te lo iban guardando. Ya terminó. Cuando salí de la beneficencia, en el año 56, con 19 años, saqué 13.000 pesetas. Era dinero, una barbaridad. Pero es que allí estuve 15 años yo, o sea que... Y me dieron las llaves de un piso del Grupo de la Magdalena, no sé si alguien sabe dónde está, al final de la calle Segorbe. Bueno, pues allí me dieron las llaves de un pisito, que era un piso de, me parece que eran 60 metros, no era más grande que el váter que tengo ahora, pero yo llegué allí, aquello me pareció la Moncloa, aquello me pareció a mí lo más grande que me ha pasado en mi vida. Y con ese dinero compré los muebles y tal, y todo el rollo ese. O sea que todo malo no era. Había de bueno también, muy bueno. Y por lo menos la educación, el respeto, eso me lo han enseñado y lo sigo manteniendo. ¿Alguien más? A mí me agradaría donar las gracias también a Maruja, que la estiven así, sí. Que ella també ha participat en el documental, la veig ahí molt calladeta, igual que a Lázara, que la tinc ahí present. No sé si queréis comentar alguna cosa. De momento... bueno, al fil de lo que estava dient Manolo,
jo porto treballant en aquest projecte 4 anys i sí que és de veres que cada vegada vaig coneixent a més testimonis. M'haguera encantat de la gent que esteu així que haguereu col·laborat més persones en aquest documental i haver tingut una altra visió. El que sí que a mi me seguís produint és que veig que n'hi ha una dualitat espectacular. N'hi ha molta gent que està molt agraïda, que vol la beneficència, la casa provincial, perquè va variant el nom, però a la fi, clar, la beneficència al final és el recorregut de tot. Parleu molt bé alguns, però després hi ha altres persones que no volen ni escoltar parlar de la paraula beneficència, que és el cas del que em va portar a mi fer este projecte. Jo, El silenci d'un pati naix d'això, ho he dit 40 vegades, ho torno a dir sempre, però jo vaig tindre un familiar que va estar allà a la beneficència i no vol saber res de la beneficència, del que va passar allí. Aleshores, jo he nascut i he crescut des de xicoteta pensant que la beneficència ahí algo passava perquè sempre que s'escoltava a casa ploraven. Aleshores, teniu que entendre la postura que tenim la gent al millor de la meva edat, de la meva generació, de que vulguem conèixer des del respecte, sabent que hi ha gent que va tindre una bona vivència, n'hi ha gent que no, però és algo que s'ha tingut que recuperar. Jo penso que és molt important que se que recupere. Agraïsc a l'Ajuntament, així tenim a Anna Meseguer, la directora del MUC que ha ajudat al projecte i ha estat pendent de que tot isca bé. I crec que això s'ha de continuar. De fet, a mi m'agradaria, i crec que ho hem parlat alguna vegada, de que l'escola d'art, l'espai d'art contemporani, el conservatori, tot el que era la beneficència, hi haguera alguna placa o algo commemorant que ahir va estar aquest lloc tan important per a molta gent de Castelló, de Castelló i província, perquè al final no només hi havia gent de Castelló. I crec que tindríem que continuar en aquesta línia. Bàsicament, m'agradaria acabar en això. No sé si algú vol comentar alguna coseta més. Jo només volia remarcar-me, si me permetis, tu i jo hem estat en aquest tema des del principi. Me pareix que l'estat primer de la Solís va parlar d'això. Ha fet moltes reunions, Jo, per acabar, no li ha sigut sent fàcil, que portem 5 anys, quasi parlant, 4 anys. Durant 4 anys s'ha trobat, perquè això no era fàcil treure-ho a llum. No era fàcil, hi ha molts obstacles, no sé per què. Ja passen 80 anys d'allò i ja estem així. Però, Mari Carmen, t'ho agraeix de cor, de veritat. Moltes gràcies a tots i a totes. Si ja ho he comentat abans, però teniu baix l'exposició si algú no l'ha vist encara. I qualsevol coseta, ara començarem a partir d'este diumenge a fer les visites guiades i tenim 5 dates. Si no, crec que la primera és este diumenge, això sí que ho sé. La segona, si el dia 4 és... Si teniu per ahí el fullet, per favor. Sí? El diumenge? El 4, el... Sí. Sí, quasi. 4, 12... El 4. Vale, el 4, 18, el 2 de juliol i l'últim, el 9 de juliol. Vale. Ho tinc anotat jo, eh? Jo aniré. El 4, vale. Genial. Sí. Ah, sí, passem el mic. D'este segon documental, mira, ho teniu molt facilet. El que és el fullet, teniu el codi QR, només tens que escanejar-lo i entres directament al web. Sí, ho tens directament ahí al web, que t'enllaça al YouTube, que estan els dos. Està el primer i el segon. Sí. Sí, és a l'exposició que tenim baix. És
Son estos días que di de diumenge, duren una hora, de 11 a 12. Farem un recorregut, explicarem un poquet en més detall el que va ser, en este cas, l'exposició, com s'ha construït tot el projecte, i només això. Al final és el que he comentat abans, és un punt de trobada i també és un... Al final és un projecte que el que busca és recuperar aquesta memòria històrica i que la gent de Castelló ho recorde en l'imaginari, pues en aquest cas, cultural, i d'alguna manera que vosaltres també ho recordeu, lo bo i lo ruïn, però al final són els vostres records. Però ja estaria. Sí.